Un any més, la festa del trinxat segueix omplint les taules del poliesportiu en un ambient festiu molt popular. Prop dels 700 comensals s'apleguen una vegada més per assaborir el plat estrella, el trinxat, un plat típic de Cerdanya. És la col i la patata i després es fan rostillons amb la cansalada i amb el suc que es fa s'amaneix el trinxat, perquè aquell ben amanit, vull dir, com més greix hi hagi millor. També hi ha d'haver, lògicament, a part, un bon oli d'oliva, encara que la cansalada deixa el suc, però també hi posem oli d'oliva i llavors hi posem els rostillons i després all, una mica d'all i ben passat i ja està. Bàsicament el recollim de tots els restaurants que ens ho reparteixen, que són de 11 a 12, quasi cada any, i llavors els juntem tots els trinxats i així ens queda tot uniforme. No hi ha, si el trinxat de l'un o de l'altre, queda tot un trinxat igual i fa uns anys que ho fem ara i va més bé que abans, que ho fèiem a restaurants així en plates i algun any havíem tingut un petit problema. Però ara queda molt bé. Juntant-lo amb tots els restaurants, ja fa més d'una hora i mitja que està calentant, i vull dir, costa perquè, esclar, la paella és gran. I aquí caben unes 800-900 racions de trinxat en aquesta paella. Aquesta festa major d'hivern és un punt de trobada i de germanor que es fa possible gràcies a la col·laboració de moltes persones i entitats i on també acudeixen representants de totes les branques culturals i polítiques. Molt agraït per la invitació de l'alcalde i Puigcerdà sempre és un goig venir-hi, visitar-lo, conèixer la realitat de la seva gastronomia, de la seva vida associativa i de la realitat de la vila. Per tant, enhorabona per tot el que es fa i és una oportunitat que no podem perdre de mostrar la realitat del que som, del que nosaltres tenim i vivim i d'alguna manera podem oferir a tots els nostres visitants. M'ha fet molta il·lusió de poder venir perquè finalment la Cerdanya, la vila de Puigcerdà i Andorra, el Principat d'Andorra, som dos dels punts importants del Pirineu. Nosaltres ens agrada molt parlar d'una certa identitat pirenaica i per tant tot allò que es faci en aquestes muntanyes estem molt contents de poder-hi participar. Mira, aquest any m'estreno, m'acompanya en Jordi Turull, el portaveu al Parlament de Catalunya, i tots dos cap aquí a fer costat amb una festa que el que intenta fer, més enllà del sopar en si mateix i d'això, és fer exercici d'una mica d'orgull de lo nostre i del patrimoni. En aquest sentit, un patrimoni culinari, com és al voltant del trinxat, donant a entendre una cosa que val la pena explicar, que aquest país és un país capaç de produir des de la cuina més sofisticada, puntera en el món, però també recordar la tradició que suposa plats com aquest, que ja no tenen ni amo ni propietat, que ja són de tots, però que avui aquí a Puigcerdà, esdevenint l'amfitrió, el trinxat, permet, a més, que Puigcerdà esdevingui una mica la capital dels Pirineus. A part del trinxat, els embotits de Cerdanya i el xató de Sitges són plats que fa anys que formen part de la tradició i també configuren l'essència culinària de la festa. Bé, la veritat és que sí, que el trinxat segueix ben viu, és la nostra festa major d'hivern i és el gran aparador de la gastronomia cerdana i dels productes autòctons. Aquesta és precisament la vessant que hem volgut reforçar més aquest any, que poguéssim tenir no només el trinxat, que és el protagonista de la festa i el plat tradicional, sinó també a la carn de poltre, que aquest any és nou. Nosaltres intentem aprofitar aquesta festa per promocionar la carn de poltre i perquè mica en mica els restauradors es vagin acostumant a posar-la a les seves cartes. Bueno, he comido nunca poltra y es la primera vez, pero era muy bueno y no será la última. Comeré más. Muy buena. Doncs molt bona. No l'havia provat mai i m'ha agradat molt. I a més així amb estofada estava molt bona. És la primera vegada que vi i de veritat és boníssim tot i molt ordenat tot i molt bé, de veritat, Me he comido un plato lleno y la rostita, estaba buenísimo. Y la ensalada, estupenda, muy buena, muy buena. I aquesta festa sobretot és possible mercès a la col·laboració de molta gent, dels restaurants que hi col·laboren, que fan una gran tasca, de moltíssims proveïdors de Puigcerdà i de la Cerdanya, del Patronat de Turisme, de la Comissió de Festes, de l'Hotel del Prado, de la Caixa, que ens sponsoritza, i evidentment també de l'Ajuntament de Puigcerdà, dels cuiners, dels cambrers i tanta gent que fa possible aquesta festa. En el fons és un esforç col·lectiu i agraeixo molt a la gent que assisteix en aquest sopar i en aquesta festa del trinxat, però sobretot també a la gent que fa possible aquesta festa.
En definitiva, el Trinxat és una festa que proposa com a acte principal un sopar, però que no ha descuidat mai l'entreteniment dels qui hi participen, amb actuacions diverses i tot el que calgui per acabar una festa com cal.